Mira, jo et diria que tinc una sort molt gran, que és que la feina meva m'apassiona i, per tant, forma part molt important de mi. Llavors, tornar a fer teatre, a part del que significa a nivell com a grup, de professió, per mi personalment és com un retrobament amb una part de mi que necessitava, no? tornar a posar activa. Per una banda, és una persona amb una capacitat molt reflexiva i, per tant, no és impulsiva, cosa que jo ho soc bastant i això doncs, és una cosa que m'agrada investigar, no? I per l'altra, una altra cosa que m'agrada molt de la Rosa és que és una dona que en el moment que passa la funció, a part de la seva vinculació amb la història política, hi ha una banda molt important que és d'una superació personal, no? Tinc dues relacions complicades. Una és amb mi mateixa i l'altra és amb el meu marit. No? A mi mateixa per un fet del qual me'n faig responsable no es senten, però sí que és una càrrega que porto i, per tant, és una cosa amb la que haig de lluitar i pactar. I l'altre és el meu marit, que potser, doncs, degut a uns fets que a mi m'han deixat aquesta part que tinc obscura en mi i que haig de superar, doncs ha fet que hàgim descobert que potser ja no estàvem on érem, no? Mira, a mi m'encanta regalar entrades i estem en un moment tan difícil per regalar que si la pogués regalar, la regalaria. Per una altra banda també penso, home, no, ja que és la feina, també té això, no? I en aquesta funció penso que es recupera la part humana barrejada amb la ideològica, però no hi ha judici, sinó una exposició, i penso que ha de venir qui tingui ganes de revisitar això, però sí que penso que qui tingui ganes de tornar-la a parlar des d'un altre lloc.